El 27 de gener se celebra el dia per commemorar la memòria de les víctimes de l'Holocaust. Precisament aquests dies, Reus ha fet el primer pas per sumar-se a la xarxa de municipis que arreu del país treballen per conèixer les circumstàncies d'aquelles persones que van ser empresonades als camps nazis i per sensibilitzar la població per tal que no es torni a repetir mai més. Si voleu saber per què persones de Reus van ser empresonades als camps nazis, conèixer qui eren i com era la vida que els van prendre, us convido a seguir la xerrada online que l'Arxiu Municipal organitza aquest dimecres i que anirà a càrrec de l'historiador Joan Navalls. El llistat de totes aquestes persones i altres noms que encara potser no coneixem i que les famílies ens podran proporcionar les properes setmanes, el lliurarem a la Generalitat de Catalunya per tal que a través del Memorial Democràtic preparin les pedres Stoppelsteiner, que seran els elements de record de cadascuna d'elles.